portem un viatge diferent a Algèria, que aquest any, des de Tarannà Viatges amb Sentit, hem dissenyat juntament amb el professor historiador i arqueòleg Martí Carbonell, gran coneixedor del país i que ens acompanyarà durant els dies de ruta. Quina millor manera d'explicar-vos aquest viatge que coneixerem el patrimoni cultural i artístic d'un país sense turistes, que precisament de la seva mà, d'en Martí. Gràcies. Moltes gràcies, Patrícia. Bueno, en aquest viatge, com bé ens ha dit na Patrícia, viatjarem a Algèria. Serà un viatge en català, on tindrem força contacte també amb la població local. Algèria és un país molt proper, però també molt llunyà. No? A diferència dels seus veïns nord-africans, Algèria és un territori on pràcticament no hi ha infraestructura turística i això ens permetrà fer un viatge on veurem intacta una essència d'un país sense multituds ni aglomeracions. Visitarem els seus monuments, espectaculars jaciments arqueològics, museus pràcticament sols, disfrutarem d'una gastronomia autèntica amb una gent molt hospitalària. Començarem el nostre recorregut per la seva preciosa capital, Alger, el seu barri medieval, patrimoni mundial de la UNESCO, la Kasba, els seus carrerons, places, mesquites, palaus d'estil otomà. També podran gaudir dels seus barris colonials francesos, d'un blanc immaculat i una esplèndida arquitectura haussmanniana. Seguirem després la ruta visitant dos dels millors jaciments romans del món, Gemila i Timgat, molt desconeguts, però que ens permetrà conèixer de primera mà com és una ciutat romana. També podrem anar a visitar el jaciment d'origen fenici de Tidis i la ciutat de Constantina, amb els seus barrancs i ponts suspesos i el seu barri medieval i colonial francès. Algèria és un país molt acollidor i ens sorprendrà la seva autenticitat. Aprofita aquesta oportunitat de conèixer un dels pocs països del món sense masses de turistes i vine a sentir-te un autèntic viatger. T'animes a venir a Algèria?